Avui, com a suggeriment de ma germana, vos duc la vidriola. Este recipient tancat rep dins del territori diversos noms. Vidriola, guardiola o lladriola. Les tres tenen la terminació ola. Només que vidriola prové de vidre, tot i que en casa la pronunciàvem vedriola. I això és per un simple cas de dissimulació. Igual que en ma casa passava en bicicleta, centuró, municipal, etc. Guardiola ve de guardar i lladriola de lladre. Trobem també variants com gidriola o zudriola, que aquestes s'han passat evidentment de lle a g, que és un canvi freqüent en el mallorquí popular. I a Menorca podem trobar la forma rudiola, probablement per rodó pronunciat rodó, per la forma de la vidriola, vaja. Així en verd fosc teniu la vidriola, en verd claret la lladriola, i un poquet més al cantonet comença guardiola, per a Eivissa, lladriola, vidriola, guardiola, rudiola que tindríem per Menorca, o sigui que són tot analogies, comparacions i imitacions. Guardar, vidre del material, rodó de la forma i fins i tot de lladre existeix en castellà ladronera, utxa o alcancía. Guardeu, perquè qui no guarda quan té, no minxa quan vol. Au, cacau.